Diuen que els amics que es van a la joventut són per a tota la vida. Al final dels anys 50, tres alcoians, tres amics, van créixer per els carrers d'esta ciutat compartint hores d'estudi amb l'esperança de que algun dia els seus somnis es convertiren en realitat. Un jove de nom Camilo Blanes passaria de cantar en el cor de l'escola a convertir-se en el gran Camilo VI. Un company seu, Pep Calabuig, tímid i amant de la literatura, ni imaginava que acabaria sent un periodista de renom. I entre tant de xic destacava Marisa Abad, una jove moderna i avançada al seu temps que es convertiria en una de les cares de la televisió. Tornem a l'any 1957, a Alcoi, al Col·legi de les Esclaves, on només estudiaven xiques, educades per una congregació religiosa que tenia molt clars quins eren els rols de l'època. En eixa escola, en la classe de setè, estudiava una alumna molt especial, Marisa Abad. Marisa era guapa, intel·ligent i de ment oberta. Ella era la més avançada de la clase. Su mentalidad era mucho más moderna que en aquellos momentos teníamos nosotros. Era guapa. Tenia un moño molt bonico i tenia presència, que sí que era la més moderna de la classe. Ser moderna a l'Espanya de finals dels 50 era una cosa poc habitual entre les dones. Eren els temps de la secció femenina, els temps en els que una dona no podia tenir un compte bancari sense permís del seu marit. A Alcoi, que a tota la comunitat valenciana, també arribava el Seat 600 amb menys problemes que ara per trobar aparcament, ja que eren molt pocs els que podien comprar un cotxe. Per a Marisa Abad no fou gens fàcil estudiar en aquella època, i menys fer-ho eixint-se del camí marcat per les monges. Al Col·legi Esclave Sagrat Cor de Jesús d'Alcoi estudia i cresqué Marisa Abad. De les 40 xiques que anaven amb ella a classe, només 2 van acabar els estudis per treballar fora de casa. Per a les monges, en aquell moment, que una dona triomfara en la vida significava convertir-la en una perfecta ama de casa. Nosotros educamos para que fuesen amas de casa, buenas amas de casa. Y también les educábamos en el comedor, por ejemplo, que es donde se distinguen las personas muchas veces, a poner el comedor, a usar los cubiertos, y para que ellas, como no saben en qué momento se van a encontrar, pues entonces, ¿quién sabe quién las iba a invitar? ¿Quién sabe la profesión que iban a tener? Los encuentros, personalidades. Ellas tenían que saber comportarse. Y eso lo hacíamos mucho. Les alumnes de la germana Rosario, les companyes de Marisa, es preparaven per ser bones ames de casa i perfectes esposes. Ens ensenyaven, ja t'ho dic, a parar una taula bé, a sentar-se bé, sense cruzar les cames. Te enseñaban a lavar, a planchar, a cocinar, a limpiar. Una part de l'educació consistia també en ser unes bones ames de casa. A cómo tener, o sea, ¿cómo te diré yo? A tener un respeto con tu esposo. Nosotros aprovechábamos todos los momentos para que la niña fuera lo mejor posible. Yo lo tengo por muy dentro todavía, que un gran hombre siempre lleva consigo una gran mujer. Esa es una realidad. Y las nuestras tenían que ser esa gran mujer que levantara a la humanidad entera. Recuerdos que te traen. Nos educaban quizá, pero yo no creo que fuera tanto las monjas, como a lo mejor en mi caso concreto mi madre, porque las monjas decían, pues, por ejemplo, taquigrafía y mecanografía, corte y confección. Tú podías elegir, ¿no?, en una serie de asignaturas, digamos, cocina. Pues mi madre era la que sí que me encarrilaba para las cosas de ama de casa. Hombre, ellas es evidente que tenían el abanico ahí también, ¿no? Hice modistería, lencería, sastrería. De todo hice, corte y confección completo. Y a los 14 años yo ya tenía el título de profesora de corte y confección. Mentre les monges del Col·legi de les Esclaves es preocupaven de que les seues alumnes saberen parar taula, a pocs metres, en l'escola dels Salesians d'Alcoi, estudiaven Camilo Blanes i Pep Calabuig. L'educació dels xics d'aquell col·legi de frares no sempre va deixar un bon record entre els seus alumnes. Amb una altra educació haguera sigut més feliç i hagueren pogut traure'n més de mi. En aquella época, la educación era algo o bastante más rígida
que hoy día... La educació era molt autoritària, en general, en tots els aspectes i en tots els puestos. Els xiques tenien que saber bordar, tenien que saber coser, tenien que saber planxar, i nosaltres teníem que saber jugar al futbol i ser el més animalós del món. N'hi havia que cantar antes d'entrar, quan eixies cantaves en la iglesia, quan entraves tornaves a cantar en el rosari. Era una educació prou estricta. Era la filosofia de la letra con sangre entra, no? Si el que era bon xiquet estudiava i tot això, no hi havia problema, i el que no, pues s'enduia més d'una bufetaeta, no? Ara, des d'esta perspectiva, mos crida un poc l'atenció que n'hi havia una que era formació de l'espíritu nacional. Això era una assignatura molt bàsica. No aprofitava per res, però bueno, teníem formació de l'espíritu nacional. Lo normal era formar en fila abans d'entrar en classe i cantar el cara al sol. En els anys 50 la por era la base de l'educació, la por al pecat de la carn i la por a aquest regle de fusta sempre present en totes les aules. Xics i xiques estudiaven separats i mentre ells feien gimnàstica i jugaven al futbol, elles aprenien a cosir, a planxar i a cuinar. Així, a l'escola Salesians d'Alcoi, dos alumnes, Camilo i Pep, es preparaven per a ser fusters, llauraors, obrers. En el cap dels professors no entraven cantants ni periodistes. Camilo Blanes, en aquell entonces, no Camilo VI, pues era un bon amic, a més, molt amic meu, company de pupitre, tenia molt bona veu, dibuixava molt bé. Jo recordo com un xiquet així un poquet més modernet que el resto del grup, no? No era dels més pacífics del curs, era prou reboligat en aquesta època. Sempre estava seleccionat per ser el solista del cor per les festivitats de Nadal i d'aquest tipus de coses. Sempre era el que cantava, el solista que cantava en el cor de Salesians. En la missa tenia una veu molt superdotada, molt agradable, que es desmarcava de tot. Entonces cantava una Ave Maria que la gent que estava en la iglesia es girava per amunt a mirar el coro. I Camilo ho tenia molt clar des del que vaig conèixer jo, tenia molt clar el que volia fer en la vida i va fer tot el possible per aconseguir-ho, això és de veres. Camilo no va tardar en destacar entre els seus companys de classe. Uns pupitres més avant, en primera fila, seia un xic tímid i vergonyós que no alçava ni pols ni remolí. Li deien Pep Calabuig. Jo recordo Pepe Calabuig que li agradava la poesia, li agradava la literatura, això recordo d'ell. Quan contava el que havien fet en les classes, alguna broma, alguna cosa, ho narrava molt bé, francament li agradava molt. Passava desapercebit, era com la majoria, de caràcters més tranquils, més sossegats. Per mi que era prou retragut i prou uranyo, no era massa sociable, no?, l'època aquella. Pot ser que fos tímid i vergonyós, però en el meu ambient natural, que era el carrer, crec que no. En els Salesians, la veu de Camilo el va fer entrar en el cor, mentre que Pep s'interessava més per la literatura. Uns carrers més enllà, en el col·legi de les xiques, Marisa Abad també destacava entre les seues companyes. Era la favorita de les monges. Desde pequeña se le veía a Marisa algo especial. El triunfo no sabía por dónde le vendría, pero algo había allí. Sí, era una de las favoritas de las hermanas. Sería una de las preferidas de las monjas, pero también porque ella lo era para todo el mundo, y en especial pues las monjas, porque se ganaba a las compañeras y se ganaba a las amigas y se ganaba a las hermanas. ¿Y sabes qué eres la favorita de la clase para las monchetes, para las profesoras? No, yo no pienso, yo no tengo esa percepción. O sea, yo tengo esa sensación de que fui tratada con mucho respeto sobre todas las cosas. Entonces, pues yo creo que me trataron muy bien, pero pienso que trataron a todo el mundo igual. Esa es la sensación que tengo yo. Era trabajadora, no suspendió nunca. Se distinguía en su comportamiento. Era guapa, era alta, sabía comportarse en todas las circunstancias. Es verdad que decían ellas, me habían enseñado muy bien y yo decían que leía muy bien. Yo, por ejemplo, me acuerdo que hicimos una obra de teatro también para misiones, que eran Las mártires de no me acuerdo, y ella salió de superior y lo hizo de maravilla. O sea, que ella tiene unas cualidades especiales de presencia, de relación y de saber dónde está. Que ellas son, de alguna manera, el eje de mi vida en muchas cosas, sí, sí. Y luego, bueno, pues quizá la memoria me la dio Dios, pero ellas me la encarrilaron también. Ella no suspendía nunca, luego tampoco la podíamos castigar. Es que sabe mantener muy bien el término medio. Yo no recuerdo que a Marisa se le castigara.
No lo recuerdo, ¿eh? Marisa Abad tenia guanyades a les monges, mai no la castigaven. Però eixa era l'excepció. Els càstigs en l'educació d'aquella època eren molt freqüents. En tota aquella educació, els professors no només ensenyaven, també adoctrinaven, sempre amb mà dura. A mi no me'n van donar ningú hasta els 13 de bofetaetes. Dels 13 a 14 me'n vaig endur una bona col·lecció i a partir dels 14 ja no me n'endur ninguna més en la vida. Però era lo habitual i estava ben vist per les famílies i tot, perquè se suposa que formava part de la formació. Por desgracia, algún cachete que otro, pues sí que se escapaba. Damunt no ho podies dir en casa perquè entonces cobrava dos voltes. Cobrava primer en clase i després en casa. Era, pues, como un castigo más de aquella época. Un cachete, un baticulo, un azote. La vara podien pegar-te en la maixina o darrere del ginoll, que feia un poquet més de mal. Jo recordo que venien les paules a ensenyar i tal, i s'assomaven a les finestres per veure-les, a les xiques, a veure si feia aire, si s'ho pujava la falda, a veure no sé què, i entonces venien per darrere i ens pegaven uns calbots importants. Un castig psíquic que no la puc oblidar mai. Per circumstàncies que no venen al cas, jo porto els apellidos de ma mare. Els dos apellidos de ma mare. I no n'hi havia cap ella que no estiguera empenyat davant de tota la classe en fer-me explicar per què jo portava els apellidos de la mare. I no podia explicar-ho perquè no ho sabia. Ho vaig saber en el temps, però entonces no. I això m'ha quedat clavat. Eixe moment de posar-me de peu davant de 30-40 i tenir que explicar per què em dien igual que ma mare, ho recordo molt mal. Tengo que confesar que me arrepiento si en alguna ocasión pues se me fue la mano. Els càstigs eren habituals, però això no impedia que els estudiants de l'època es comportaren com el que eren, joves amb ganes de divertir-se. Jo me'n recordo que quan estàvem en segon de batxiller, crec que era o en tercer, un dia se'n va anar la llum a les 6 de l'espre en tot el col·legi i els cures ens van enviar a casa. Al dia següent, el curs nostre va pensar que podíem quemar els fusibles de les classes i entonces ens enviarien a casa. Van quitar un electricista y aquell va dir, hombre, estos plomos están cortados. I ahí va vindre la debacle. Ens van deixar en el pati a veure qui ho havia fet. Tots van dir que érem tots, que no... Hasta que va ser el culpable, vamos, va ser el culpable i després el culpable n'hi havia que expulsar-lo i no sé quantes coses. Es va quedar tot en aigua de borratxes, però bueno, sí, això va ser la trasta més gorda que recordo jo en el meu curs. Es pressuposa que les trastades són territori dels xics, però en el coll no era així. En les esclaves hi havia una xica que no es quedava enrere a l'hora de pensar malifetes. Li deien Arcelia i era la més rebel de la clase. La més rebel, ¿sabes quién era? Sí, naturalmente, eso tampoco se puede olvidar. Arcelia Paredes, con diferencia. Aquello era un torbellino, sí. Els castigs que enclavaven eren per coses tontes, o per pegar-li a una xicona o estirar-li de la trena, pujar-se a un arbre, agarrar un niu. Y hacía cosas extraordinarias, o sea, untaba la tiza en el tintero y luego se lo comía. Y todas, hermana, que Arcelia se está comiendo la tiza y la tinta, todo junto. Yo no sé, aquello en el estómago. A mi em van dir que jo seria una gran monja. I jo li diria que no, que creia que no tenien cames. Com anaven tan llargues i tan tapades, saps? Pues jo creia que no tenia coses d'això. Les piernas, ¿dónde tienes las piernas? Sabata negra, i tota negra i tal. I jo em posava així, ni tienen piernas ni tienen culo. Però Arcelia no feia les trastades en solitari. Marisa Abad i les seues companyes li feien costat. Marisa Abad i 2 o 3 més ens vam enterar que en el Cine Goya feien un concurs de xicones que anaven a cantar i tal. Em vas pujar damunt de l'escenari, saps? I jo quiero cantar, i claro, el que estava gravant i estava fent coses, nena, que tu no puedes. I jo em vas posar allí sense dir-me ningú res a cantar Que bichito serà. Saps? I vas cantar i vas fer tanta risa que tots aplaudint-me que em van regalar una caixa de leche condensada a Nogueroles, saps? En 12 gots de leche condensada. I quan vaig arribar a ma casa, entonces que no n'hi havia quasi per menjar, ma mare besant-me per tots els puestos.
Pues Marisa i jo vam estar 3 dies sense anar a classe, perquè jo també li vaig dir, mira, Marisa, jo no he vist mai el preventori. I ella diu, pues se'n pugem al preventori. Marisa i jo vam decidir pujar per este camí, que era el més ràpid i era el que més a prop estava del coll, però així i tot era molt perillós. Quan vam aplegar el cip, vam veure lo bonico que estava, lo verd que estava tot i tota la pina, i ens vam alegrar molt d'haver-se'n a la classe, la veritat és que sí, la primera gran aventura, perquè jo no havia vist ningú paisatge del coll, entonces pues van ser 3 dies de veure paisatges del coll que no havíem vist mai. Cuando ya fui mayorcita, todavía no demasiado porque no podía ir al cine, es decir, no podía ir a películas que no estuvieran, ¿sabes? Por ejemplo, El último cuplé, bueno, una de estas de Sara Montiel. Entonces yo tenía que ir a casa de mi abuela, mangarle unos zapatos con tacón y un colorete, porque mi madre no se maquillaba. Y entonces luego iba a las primeras clases de por la tarde y cuando ya tocaba la hora de poder entrar en el cine, pues íbamos al baño, 2 o 3 locas peligrosas, nos cambiábamos para parecer mayores y bla, bla. Y allí nos plantábamos a ver el último cuplé o lo que fuera aquello. Sí, o sea, pero eso ha sido un par de veces. ¿Qué hacíais, fuchina? Un par de ratitos, fuchina, pero poquet. O sea, no te creas que es mucho. I per veure la pel·lícula Lo que el viento se llevó vaig anar 3 voltes. A les 3 sessions, la primera, la segona, per veure-la sencera, perquè a les 10 tenia que estar en casa i tenia que ir al cine a les 9:30 o a les 10 menys quart. A este cine anaven Marisa i les seues amigues a veure les grans estrenes que arribaven de Hollywood. Això sí, al coll s'hagueren de conformar amb la versió censurada i acurtada de Lo que el viento se llevó. Les xiques somiaven viure una història d'amor com la de Sara Montiel en El último cuplé. Me dijo un requiebro que fue. Ells es quedaven bocabadats amb la gran Marilyn. D'aquell cine, de xiquets prodigis com Marisol o Joselito, Y a la noche cantándole al río. d'aquell cine sense besos apassionats, hi hagué un bes que superà la censura i el pas dels anys. Una època també en la que, no sé, era habitual, per exemple, assistir a classe d'uniforme. ¿Tú recordes cómo anàveu vestides? Yo recuerdo perfectamente uno que era de 1000 rayas. Era de 1000 rayas, muy poco favorecedor, así con un escote redondeado, tablas que te hacían gorda como yo que sé, que como una mesa camilla, y unos zapatones de aquellos que decíamos de tractor y unos calcetines horrorosos por aquí, total, un 4, a ver. Les sabates de tractor, d'aquelles que n'hi havia gordes, dures, saps? Calcetins blancs, alts, y una faldeta. Sí que nos gustaba el uniforme, era el uniforme pues que aquí en Alcoy era el distinto a todas. No anàvem mones, En aquell entonces no. Nos obligaven a portarlo y el portaven molt a gust, por lo menos yo. Cuando ya éramos mayores, las hermanas nos arrodillábamos en el suelo y la falda tenía que llegar al suelo, porque no podíamos ir por encima de la rodilla. Tant nosaltres com els col·legis religiosos tots tenien uniformes. Entonces sabies el col·legi a què perteneixien per l'uniforme. I era blanc en ratlles blaves i el cinturó i el coll blau. Eixa era la forma correcta de vestir per a les xiquetes d'eixa època, la carn ben amagadeta. A la resta del món anaven un pas endavant. La minifalda revolucionava la moda. En les platges valencianes es prohibiren els biquinis i els slips. Les dones havien d'usar camisa i faldeta i ells pantaló d'esport. ¿Recordas el moment que va plegar la minifalda com a element revolucionari? Claro, yo recuerdo aquello de la minifalda como algo, porque claro, en mi casa impensable, que yo me pudiera poner una minifalda, no. Y podía haberla llevado porque tenía unas patitas graciosillas y así, ¿no? Delgaditas y tal. Pero bueno, mi madre me hubiera hecho fosfatina, no me hubiera dejado salir a la calle. No, imposible. Pues si la minifalda, ¿no? ¿Cómo ibais a la playa o a la piscina? Bueno, pues fíjate, con unos bañadores que mi madre me compraba el bañador y luego para remate le ponía una faldita de rayitas así, si era colorado, pues bueno, pues rayita blanca y roja, como si fuera un mantel o así. Y entonces te lo ponía para que bajara por aquí. Jo sóc de les primeres que em vaig posar bikini. Jo vaig vindre a Ibiza en l'any 68, saps? I en Alcoi no portava ninguna bikini. Quan em van veure a mi en bikini, bueno, al·lucinaven totes. Ni biquinis, ni minifaldes, ni res de res. En aquella època, a joves i majors se'ls tractava com a xiquets, i ja que parlem dels més menuts, a finals dels 50 els xiquets i les xiquetes es despertaven amb un bon got de llet amb... Els més joves es divertien amb les històries del Capitán Trueno i Mortadelo i Filemón. Si tocava treure el gosset a passejar, els noms més populars eren Toby i Laika, com aquella gosseta enviada a l'espai en l'Sputnik.
I si al final del dia t'havies portat bé, un premi molt dolç, un xupa-xups. Premis. A finals dels anys 50, els alumnes no només venien al col·legi a treure un aprovat, els professors els recompensaven amb premis. Bandes i encunys per premiar la puntualitat, la neteja, la persona més piadosa i moltes coses més. Nosotras premiábamos el comportamiento y el comportamiento se premiaba con las bandas. Una banda, una cinta així a cruzar, saps? Bueno, això era... Jo me'n guanyava moltes, eh? Había bandas, pues a lo mejor para la más, pues yo qué sé, la que más calladita había estado, vaya, la que menos revolvía en la clase, pues a la que mejores notas sacaba, la que haya tenido más sobresalientes en el cómputo de todas las notas. Había bandas, yo creo que para casi todos. La máxima banda era la dorada. Esta era un premio extraordinario, se llamaba banda de honor. Luego después, las bandas rosas las dábamos a las mayores y dependía ya de la anchura, primera, segunda, tercera o cuarta. Cuando más ancha la banda, era mejor el comportamiento. A mi no em van donar mai ninguna banda, perquè no era ni massa aplicant, ni massa... No era massa de les bandes, entonces mai me n'han donat cap. Jo vaig tindre una de càlculo, de matemàtiques. Yo tuve alguna esporádicamente. Yo he sido una compañera del montón. Però a voltes quan veig algun llaç ample me'l posa. I faig, mira, veus, la d'aplicació. Marisa consiguió bastantes bandas porque su comportamiento era muy bueno. Era muy bueno. Marisa era de las que sí que recibía bandas, ¿eh? Me recuerda verla con la banda azul. Sí, alguna me darían, sí. Porque sobre todo yo, por disciplinada. Siempre he sido una persona disciplinada. Premis terrenals per aconseguir el major dels premis, guanyar-se el cel. I no era gens fàcil, tenint en compte que quasi tot era pecat. Qui estaria disposada a anar a l'infern per donar-li un bes al seu nòvio? I és que en aquella època, besar un xic o una xica era pecat. Dur les faldes per damunt del genoll era pecat. Bé, era més fàcil enumerar les coses que no eren pecat que les que sí. En l'escola els professors s'encarregaven de transmetre la moral imposada. Y los ejercicios espirituales consistían en charlas que se les daba a los niños, pues en aquella época, pues charlas sobre la muerte, sobre el cielo, sobre el purgatorio, sobre el infierno. I sobretot pues, anar molt a la iglesia, el confessar-te i tal, el fer... Bueno, el ejercici espiritual era una setmana de contemplació total. Quan el confessava sempre preguntava si havia fet pecados contra la carne, no? I coses d'aixes. Clar, com pecados contra la carne no sabia el que era, i com jo no preguntava mai res, pues jo feia un recompte de botifarres, llonganisses i xulletes de la setmana i tal, i bueno, pues dia que sí, pues 7 o 8 voltes, tal, el cura s'escandalitzava, i em feia arrerar, pues Padre Nuestro, no? I així vaig estar l'últim any que em vaig confessar tot l'any, totes les setmanes. I quan ja em vaig enterar de lo que era la cosa, que em vaig enterar prou més major, pues vaig pensar, jo dic, ara ja puc fer el que vulgui, que ho tinc ja tot perdonat. La misa, el rosario y el cine eran más bien obligatorios. Que teníem una especie de cartilleta, ¿no? Que cada volta que anaves a misa el posaven un cuño. Si asistían por la tarde al rosario, se les ponía otro cuño. Y si tenían esos 2 cuños, pues el cine les salía más barato. Al cine sense el cuño no podies entrar. I sense el cuño també el podies guanyar una bofetada perquè no tindre el cuño significava que no havies anat a missa i el podien... Però bueno, això sempre era a posteriori, no? Quan revisaven la cartilla. Resar, resar i més resar. Per a aquells xiquets i xiquetes, la religió ho explicava tot, fins i tot la mort d'una companya de classe. Maravilles era una persona molt revoltosa. Era molt revoltosa, molt. No és que fora mala, perquè la paraula mala, no. Era revoltosa. I no sé què va passar. Jo vaig a contar-te-ho des del meu record que tinc de xicona. Es va transformar. Va ser una cosa que em va impactar pel canvi de comportament que va tindre ella en el col·legi. Pues mi hermana Maravillas, la recuerdo con mucho cariño. Tenía año y medio menos que yo, íbamos juntas a la clase. Sus intenciones eran de ser religiosa. Pero yo estaba con la gripe días antes de Navidad. Me levanté yo, vino ella, se acostó
porque no se encontraba bien y a los 2 o 3 días se murió. Tenía 13 años. Y fue el día 24 de diciembre. Una fecha muy triste, pero con una madre muy madre, que en ningún año nos hizo recordar las fechas tan críticas. Y ahora pues damos gracias a Dios pues porque ella está allí antes que nosotros. I quan ens van dir que es va morir, sí que un trauma per totes, sí. Va ser un trauma fort. No res, que se l'havien dut el senyor al cel, que se n'havien anat al cel, però comptant-nos-ho així molt per damunt. Pues sí que es pensàvem que era una cosa pues, que el nostre senyor la va quidrar. Anem a parlar així, que per lo que fora, al tornar a ser bona xiqueta i tot això, pues, anava pues, a ser santa, ni més ni menys. La mort de Maravillas no fou fàcil d'entendre per a les alumnes del Col·legi de les Esclaves. Fou un colp molt dur, encara que no tant, com un succés que conmocionà Alcoi. Les festes de moros i cristians d'Alcoi de 1961 van transcórrer amb normalitat fins que en l'entramora un cavall es desbocà i atacà un xiquet que estava veient la desfilada. 3 dies després, el pare del xiquet, encara conmocionat per l'atac del cavall, assassinava la seva dona. I el pare es va impressionar de tal manera que algo li va passar en el cap. I va agredir a la dona. I va faltar. Les 2 filles venien al col·legi. Va ser tremendo perquè nosaltres, claro, teníem una mentalitat de xiqueta i entonces les majors ho podien comprendre. A nosaltres ens costava més comprendre les coses. Això ho recorde perquè jo, entonces, ja era lector de periòdics i d'uno en concret, que era el Caso, un dia vaig aparèixer pel carrer Sant Bonaventura a una periodista del Caso en la que després vaig treballar molts anys i que era Margarita Landi, y em vaig quedar y Margarita Landi, así. El caso que les voy a exponer a ustedes hoy trata del enigmático asesinato de un hombre que vivía en la más absoluta miseria. O sea, això era ja lo màxim. Els xics i les xiques estudiaven per separat, uns amb els frares i elles amb les monges. Però en eixir de classe es buscaven, era el moment de barrejar-se. Marisa, Pep i Camilo comencen a fer-se majors. Com que no podien anar junts a classe, els joves d'Alcoi es trobaven ací, a la Glorieta, lloc on passejaven, jugaven i naixien els primers amors. En aquells anys, Marisa ja tenia una legió de xics rondant-li el colomer. Marisa Abad, indudablement, era la xica més guapa del carrer Sant Bonaventura, dels carrers d'alrededor i jo diria que d'Alcoi. Tenia molts pretendents i anaven darrere d'ella. Era una de les xiques més espectaculars que n'hi havia en Alcoi. Però ella sempre hi havia gent major. Per tant, nosaltres teníem que conformar-se en veure-la i dir ai, ja està. I recorde que a tots els xicons els ulls ens anaven darrere d'ella. Si estava ella a tu lado, tu no existías. Això segur. Això de veres que sí. Sempre es quedaven mirant que se'ls portava els millors. Pues yo no sé si te lo habrán dicho, pero en aquella época es considerada la guapa de la clase. Pues no lo creo. Lo que pasa es que yo creo que la gente, a ver, mitifica de alguna manera cuando una persona se ha hecho conocida, se ha hecho popular, como lo queramos llamar, y ha salido en la tele y tal y cual, pues parece que es que va a ser porque era guapa. Pues mira, pues no, va a ser que no. Era un verdadero bombo de chica, pero bueno, para nosotros inaccesible. Lo que pasa es que ha caído bien, y eso sí que es una gran ventaja. ¿Y cómo se ligaba? Ay, hija, pues muy malamente. Malamente se ligaba aquí en Alcoi. Te voy a decir, hay una calle aquí que se llama San Lorenzo, y entonces, pues por una acera iban los muchachos y por una acera íbamos las chicas, menos los que ya estaban ennoviados o emparejados o tal. Hi havia la costum absurda de passejar amunt i avall les aceres plenes, uns amunt, després que avall, mirant, cruzant les mirades, hasta que algú es decidia i li parlava a l'altre. Entonces, pues nada, pues tú estabas ahí todo el rato, si salías ponte a las 7:30 o a las 8 y a las 10 había que estar indefectiblemente en tu casa, pero no te freían a bofetadas. Entonces, y tú esperando que el chaval, y mirabas, y cada pasito, o sea, cada vuelta que dabas, mirabas al chaval que te gustaba o que te parecía que te estaba mirando y te podía gustar y tal y cual decías, a ver si se acerca, Dios mío, a ver si se acerca, Dios mío, que se acerque, y el tío no se acercaba. Y tú veías que se iban a dar las 10 y te iba a ir corriendo para tu casa y que el muchacho, y al final a lo mejor se acercaba en el último momento y tenías que decir, bueno, adiós. Ibas conociendo a los chicos,
este me gusta, este no me gusta, corro un poquito más para ver si veo aquel que me interesa, o me voy corriendo para que no me vea el que no quiero. El drama era separar a la que t'agradava del grupo. O sea, separar a la que t'agradava del grupo era bastant prou difícil. Entonces, el dia que aconseguies separar-la del grupo i anar a acompanyar-la tu sol a la casa, si la intenció era declarar-te i demanar que eixir amb tu, pues li diria això directament. L'únic puesto d'estar un poc d'intimitat en una xica era el cine. De fet, a voltes anaves al cine i entraves tard i creies que estava buit, no? I és perquè estaven tots ja enfonats allí, entonces ja quan s'encenien les llums començaven a aparèixer tots, o sea, però bueno, és el que n'hi havia. Això és com la pel·lícula eixa de Cinema Paradiso, pues era més o menys així. A l'hora de lligar, cadascú utilitzava les seues armes. Això sí, el xic que tenia moto era el que s'enduia a totes les xiques. En esta época, como había tanta necesidad económica y por otra parte hacían falta productos muy baratos y la gente poder desplazarse para una parte y para otra, proliferaron las fábricas de motos en España, pero bueno, una barbaridad. Els xics que es compraven la moto, bueno, anaven tots fardant i eren... És que es lligaven a totes les xiques. Después de las motos, los coches, si ya las motos eran caras, imaginaos los coches lo caro que eran. Pero hubo un coche que ya rompe la tendencia del mercado de la moto, que es el 600, que fue el coche que realmente motorizó a España popularmente y donde realmente las familias se podían desplazar en conjunto. Tot el món en 600. Era el Mercedes, el Mercedes d'entonces. A qui no li calia ni moto, ni 600, ni res per a lligar era a Marisa Abad. Había aquí una escuela, bueno, supongo que sigue existiendo, que era de ingenieros técnicos, pues, mecánicos, eléctricos, no sé qué, no sé cuántos. Y entonces venían muchos chicos, pues desde Murcia venían aquí, venían de Almansa, de muchos sitios y tal. Entonces, claro, había algunos que ya estaban a lo mejor en el último curso de carrera y que eran chicos más mayores, pues esos son los que nos llamaban más la atención. Yo recuerdo a algún chico así en concreto, más en serio y eso, pero ¿Qué? así de salir con muchos chicos, no. ¿Qué? Pues Quiero un chico decir, de la ¿llegó a ser Tuna. novio a la cosa? Sí, sí, sí. ¿Fue un primer amor, que se dice? Sí, o com? sí, sí, sí. I recorde, a part de Marisa, recorde l'enveja que li teníem al nòvio de Marisa. El novio de Marisa, crec recordar que era murciano i tinc molt clar que estudiava en la que entonces era l'escola de Pèrits, avui Politècnica. ¿Y en casa qué? ¿Les parecía que tingueres novio? Pues no, es porque no sé, eso es que no se tomaba como novio, ¿no? Mi padre mucho tiempo que me veía a lo mejor por la calle, iba por una acera y me veía con ese chico, y entonces iba sola si no iba con otra gente, entonces mi padre se cruzaba de acera y no me saludaba, como si no fuera ni mi padre ni nada. Sí, hasta que ya no lo conoció, porque luego mi madre decía, bueno, pues Enrique, es que es mejor que venga a casa y que mejor en casa que fuera. Lo que Marisa, no sé si va plegar a sospitar mai, és que quan es despedia del nòvio, en el portal de sa casa, eren més de 2 i més de 3 els que estaven pendents de qualsevol moviment. Jo entre ells. Marisa, te espiábamos. Te espiábamos todas las noches. Marisa, Pep i Camilo es van fent majors i saben que el millor lloc per a lligar, moure el cos i escoltar música són els guateques. En aquestes festes es ballava el twist i s'escoltava a Polanca o a un jove de Xàtiva que ja començava a despuntar, Bruno Lomas. Naixien dos grans cites de la música, Eurovisió el 1956 i Benidorm el 58. Dos dones triomfaven en la ràdio, Marifé de Triana i Gloria Lasso i la seua Luna de Miel. Els guateques eren molt innocents. És l'únic que teníem, no? O sea, uno agarrava el picú, el picú sabeu el que és, no? El picú és l'aparato de música, o sea, és el tocadiscos, que com en anglès posava pick-up, nosaltres en Alcoyà diem el picú. Que era, bueno, d'un tamany espectacular. I res, posàvem discos, portàvem, pues, en aquell entonces s'estilava molt el zumbi, que és com si fos la Fanta d'avui en dia. A la casa on anàvem a fer el guateque, pues, li fotíem allí la nevera al pare de la xica o del xic. Normalment sempre feien casa de xiques, el guateque. I entonces portàvem pues, beguda, alcohol no en portàvem, perquè entonces això de l'alcohol, això era impensable. El guateque era una meravella. Lo que pasa que, clar, depenia la edat
del guateque, no? O sigui, havies de procurar sempre que el personal que anava fora de la mateixa edat, més o menys. I entonces allò era preciós. La que més tonteta era, doncs eixa posava els discos. I és més, l'ensaes, doncs eixes ballaven. Que apagava la llum en un moment determinat, de tal, en fi, les tonteries eixes, no res. Jo tenia la mentalitat que a mi només arribava uno perquè a mi no em donava la gana, entonces el que quedava és a dos ciris, sempre. El 80% del temps del guateque era música moguda i el 20% del final, quan procuraves que s'apagara la llum o que es fundira la bombilla o alguna cosa així, entonces quan posava la música lenta, va poder un poc, claro. En els guateques i les reveles de l'època triomfava un jove cantant d'Alcoi. Camilo Sesto ja era un ídol entre els seus companys de classe. Camilo va ser un autèntic descobriment. Oír cantar a Camilo era una autèntica delícia. Va començar molt jovenet, en el conjunt des Dyson. I el seu grup sonava molt, molt, molt bé. Era un xic que no tenia maldat, no era res cregut, després ja la cosa va canviar. Camilo era un artista, que no el critique ningú perquè me'ns menge. Pues així dissabtes fem verbenes, es dient. Entonces Camilo Sesto actuava així en el seu grup. Vaig eixir en Camilo Sesto dins d'una pandilla. I n'hi havia un Filip, entre els dos s'anàvem a passejar, s'anàvem al cine, les coses que es feien en aquell entonces, no n'hi havia més en aquell entonces. Entonces, mentre ell estava actuant, jo me'n passava a la part d'ací del templete, perquè actuaven a l'altra part del templete, i entonces jo, si me'n venia, ballaven altres, i quan parava Camilo, mentre feien el canvi, jo ja me'n tornava a la taula on estava ma mare. Sí, lo recuerdo ya a Camilo de jovencito, en pandilla, con incluso amigas mías, o sea, con una que fue, vamos, que es la madrina de mi hijo el mayor, iban en esa pandilla. Yo nunca tuve un trato con él demasiado directo, más con sus hermanos, uno que decían Billy Pecas. Com va ser la plegada a la televisió? Com se van obrir les portes de la televisió? En mi casa pusimos un negocio, nos fue fatal, fue una ruina total, y en el mismo edificio que nosotros vivía un señor que era modelo publicitario, con el que yo hablaba por los 9 pisos que subíamos hasta arriba, y siempre me decía, ¿y tú por qué no eres modelo? ¿Y tú por qué no trabajas en la tele? Pues el hombre me veía graciosa, se ve, tal. Yo decía, pues mire, como que no sé. Bueno, pues total, que dice, pues te voy a llevar, y cuando estuve en la ruina total, pues había que hacer algo, hasta entonces no había trabajado. Entonces me hice 4 fotos, las llevé a la agencia de modelos que él trabajaba, y me cogieron, y empecé a hacer publicidad. Sí. ¿Qué anuncios recuerdas? Pues mira, vino Sabin, pelucas, Mona Lisa, Dixan, de detergentes. Hice todo, en 2 años y medio, 3, hice todo. Y mira por dónde ahí surgió que en la agencia me dijeron, oye, en Televisión Española necesitan para la gran ocasión 3 azafatas. Surgió que había pues unos exámenes, sencillitos. ¿Pruebas? Sí, unas pruebas para presentadora de continuidad de televisión. Marisa havia recollit els fruits de tots aquells anys d'estudi en les esclaves. Havia aconseguit ser presentadora de televisió espanyola. La germana Rosario recorda orgullosa la primera vegada que la veía per la tele. Entonces yo de repente un día, viendo el telediario de la primera cadena, digo, pero si esta es Marisa Abad. Y sí que me impactó. Y de momento, fíjate, yo soy muy impulsiva a veces, digo, voy a llamarla, voy a ver qué ha pasado. ¿Por qué está Marisa ahí? Pues em va donar molta alegria de veure que una companyera meua estava en la televisió. No t'esperaves això, perquè la televisió per nosaltres, tu tens en compte que quan érem xicotetes nosaltres no teníem televisió en casa. Hi ha molts moments de programes històrics que recordem tots en la memòria col·lectiva. Per exemple, el primer programa de cor, el Bla Bla Bla. Sí que es de veres. Comienza Bla Bla Bla. Bla, bla, bla. Con Ami Lidia, sí. Nos permitía conocer a mucha gente, a todos los famosos de la época, saber muchas cosas que no se decían, como ahora se dicen todas. No se decía todo. No, afortunadamente no se decía todo. I ja, en una època més avançada, o en uns temps més avançats, en la trajectòria professional, estan les retransmissions de la Lotería Nacional, moment esperat per tota l'audiència. Y fíjate, yo creo que es el programa, sin salir casi en imagen ni nada de nada,
que más repercusión ha tenido. Mentre Marisa triomfava com a presentadora en televisió espanyola, les seues companyes continuaven en Alcoi i es convertien en el que l'educació de l'època esperava d'elles. Bueno, la meva vida principalment m'ha dedicat a criar els meus fills. Quan es casàvem, lo normal era deixar-te'n de fer feina i quedar-te en casa i que l'home treballara. Doncs em vaig casar, vaig tindre 3 fills, vaig estar criant-los. Ara sóc ama de casa. He criat 5 fills i ja estic en casa. Ya no he parado. Fui creo que la primera que me casé. Hemos tenido 4 hijos, hoy tengo 6 nietos, mis hijos están casados y a seguir viviendo. A pesar que les dones continuaven sense tindre les mateixes oportunitats que els homes, que continuaven quedant-se a casa per criar fills, alguna cosa estava canviant en Espanya. I un eslògan publicitari era el clar reflex d'este canvi. Spain is different. Eixe era el reclam per a milers de turistes que cada any ens visitaven. I eixe no era l'únic atractiu, ja que per a la resta d'europeus, comprar un Seat 600 per 65.000 pessetes era tota una ganga. Per cert, segur que la ciutat de València estigui en boca de tots quan el 1960 Carmencita Martínez Bordiu fou nomenada fallera major. Camilo VI va abandonar el seu poble i els salesians per a convertir-se en un ídol de masses i en un cantant de referència. I Pep Calabuig també se va anar d'ací per a ser un dels periodistes més reconeguts del país. El triomf o el fracàs sempre és sorprenent, o sigui, mai pots esperar que una persona triomfe ni que inclús alguns fracassen. Yo sabía que Camilo tendría èxit. Jo estava convençut de que Camilo tindria l'èxit, si no que ha tingut un èxit important. Camilo tenia característiques per triomfar, en el sentit que cantava molt bé, tenia molt bona veu, però hauria pogut perfectament no triomfar. I és que no em va estranyar res, perquè tenia una veu meravellosa i en els conjunts que havia actuat estava molt bé. Camilo des de xicón era el seu sòmit, va luchar molt, va patir molt, no li ho van donar tot fet. El més espectacular que recordo va ser que va vindre una xica italiana en una superminifalda, que a més ens va deixar bocabadats a tots els del poble, perquè clar, y entonces, tú, Camilo, no jodas, tú que era chica, que no sé qué, tal. La culpa ha sido mía. No hi havia dubte. Camilo havia triomfat i aquella italiana en minifalda era la millor prova. Pep Calabuig també aconseguí fer-se camí, ell en el món del periodisme. En quant a Pepe Calabuig, a mi el va seguir i em va sorprendre menys quan el vaig veure en televisió, perquè sí que li va seguir la pista. Va arribar a ser subdirector d'Interviu i a partir d'ahir vaig ir en televisió i tampoc em va sorprendre perquè ell de xicotet era molt aficionat a fer les cròniques dels fets que passaven, no? I no em va estranyar res que plegara on ha plegat perquè ho tenia clar. L'ha vist que sempre ha estat darrere del tema, o sigui que quan va triomfar i això, doncs vaig alegrar. Jo pense que el poble d'Alcoi té motius per estar orgullós de Camilo, té motius per estar orgullós de Marisa, i jo espero fer tot el possible perquè un dia estigui orgullós de mi. Camilo i Pep anaven fent realitat els seus somnis, un en la música i l'altre en el periodisme. En Alcoi, els seus companys de classe també es convertien en uns homes drets i fets. Jo soc tècnic en l'Ajuntament d'Elx. Ara mateix jo soc gerent d'urbanisme de l'Ajuntament d'Alacant. Pràcticament fa 50 anys que estic en una botiga de roba d'home. Però clar, és que tenien poder econòmic, doncs van continuar els estudis, i és que no teníem tant poder econòmic, doncs se'n vam anar a fer feina, que era l'habitual en l'època. Quan es deixa l'escola, els camins dels companys de classe se separen. Ara han passat més de 40 anys d'aquella època d'exàmens, de monges i dels primers amors. Han passat 4 dècades sense que les alumnes de les esclaves es tornen a reunir. Pues a lo mejor he podido coincidir con alguna, pero bueno, de forma extraordinaria. A Marisa Abad farà almenys de 35 a 40 anys que no la veig. Després ja van perdre la pista perquè ja se'n va anar a Madrid. ¿Recordes la germana Rosario? Hoy me acuerdo perfectamente, me acuerdo de su vitalidad, de su energía, de que todo lo abarcaba. Las niñas del colegio son mi vida. Es que yo he vivido por ellas, yo he sacrificado por ellas, yo dejé a mi familia por ellas.
Y eso es mucho, eso es muy profundo. Como para conocerla. Por el crucifijo. Bonita. Qué alegría verla. A mí mucha. Qué alegría. Y verla tan guapa. Y tan bien. Eso de guapa. ¿Por qué vos has venido al CAP, la primera cosa? Pues a mí me ha llamado la atención, sobre todo, ¿quieres que te diga verla tan joven y tan bien? Yo adivino el parpadeo de las luces que ¡Ay! Muchísimo. La última vez ya que te vi. Pero bien, estás muy bien. Y tú también. Con muchos años, pero va, no lloremos, que no, que aquello ya fue bonito y lo que tenemos y ya está, de verdad. Pep, Marisa i Camilo són un exemple de superació, treball i constància per aconseguir els reptes que un dia es van proposar. Però no només ells són els primers de la classe. Tots els joves de la seva generació aconseguiren una vida més enllà de prejudicis i prohibicions. I és que Espanya estava canviant, s'obria al món i els joves de l'època ho van saber aprofitar. Vosaltres també podeu retrobar-vos amb els vostres companys d'escola. Només heu de posar-se en contacte amb nosaltres telefonant-nos al 610 53 03 29 o visitant-nos en el Facebook en els primers de la classe RTBB. Ara et toca parlar a tu. Era un grupo de alumnos selectos. Nos estudiábamos cualquier pregunta que pudiera salirnos. Estuvimos haciendo esto 9 meses y, lógicamente, arrasamos en Madrid. Yo recuerdo que estábamos pues, un poco deslumbrados, ¿no?, por la gran ciudad. Escribíamos autógrafos, la gente venía. Las chicas a lo mejor nos miraban con un poquito más de interés. Ligábamos un poquito más, sobre todo los más guapos, que no era yo precisamente. Claro, nosotros éramos chavales de 15, 16 años y aquello era impresionante. Yo tengo la impresión de que ellos se enteraron realmente de lo que significaba eso cuando fuimos por primera vez y salimos en la tele. Durante algunos meses fuimos efectivamente unos personajes célebres en Orihuela, ¿no? Fue un triunfo apoteósico realmente.